Gràcies, alcalde. Bé, presentem aquesta iniciativa per tal de poder debatre amb el tinent d'alcalde Ricard Gomà aquest important tema que a l'última Comissió d'Acció Social no es va poder debatre, que no vam tenir l'oportunitat de debatre. Vagi per endavant que aquest plec no vol discutir ni discuteix ni la competència de les entitats i empreses de les preadjudicades ni la importància d'alguna manera del servei d'assistència domiciliària, sinó tot el contrari. Creiem que el més important són aquelles polítiques que van dirigides a les persones. Aquest prec vol posar de manifest que ho han fet molt malament. Ho han fet molt malament. I que el seu equip, senyor Gomà, no ho ha fet bé en tot aquest procés. Han generat, d'alguna manera, dubtes raonables en aquest concurs. Li posaré alguns motius. Portem 16 mesos de pròrrogues i ampliacions de pressupost. Sempre hem votat a favor d'aquestes ampliacions i aquestes pròrrogues. Creiem que en aquesta adjudicació hi ha opacitat en el procés, en tot el procés, i creiem també que hi ha un alt grau de discrecionalitat en la preadjudicació. En cap moment ha fet vostè l'esforç per pactar políticament aquest important contracte. És, d'alguna manera, vostè, o pot ser vostè, el que pugui posar en perill un servei tan important que a partir del 30 d'abril hauria d'iniciar-se, a partir de l'1 de maig hauria d'iniciar-se. No es pot tractar un contracte de 111 milions d'euros com si fos un contracte de 12.000 o de 30.000 euros. I d'alguna manera en aquest prec el que venim a demanar és que actuïn el procés i amb la màxima celeritat en convoquin un altre concurs, que aquest concurs tingui clarament definits quins criteris de valoració i més objectius dels experts i de les competències dels professionals i de les empreses i de les entitats que hi han d'optar-hi i que d'alguna manera es garanteixi el servei d'aquest procés, d'aquest servei al llarg d'aquest procés. Gràcies. Moltes gràcies. Respon el tinent d'alcalde Ricard Gomà. Bé, gràcies. Bé, és evident que aquest prec expressa una legítima discrepància de fons que tenim entre el seu grup i el govern i que, per tant, com a tal, no el podrem atendre, aquest prec, en la mesura que per convenciment i per responsabilitat tirarem endavant el model d'atenció domiciliària a la ciutat. Jo, sobretot, el que voldria destacar en relació a la seva intervenció, senyor Ardanuy, és que el debat sobre el plec regulador del servei d'atenció domiciliària és un debat que vam tenir, que vam fer molt a fons el mes d'octubre del 2008 en aquest mateix Consell Plenari. Que, a més, un plec que expressava la definició d'un model d'atenció domiciliària que es va presentar també en aquest Consell Plenari com a mesura de govern al setembre del 2008. Per tant, vam fer dos debats a fons monogràfics en el Consell Plenari sobre el nou model d'atenció domiciliària. I a mi m'ha causat una certa sorpresa veure ara el prec i els termes de la seva intervenció perquè precisament en aquell moment jo recordava una intervenció seva efectivament constructiva en relació al contingut concret d'aquell plec i anant a la literalitat, vostè deia disposició a donar sempre suport a iniciatives d'aquestes característiques adreçades a la millora de l'atenció social. Deia el plec reuneix condicions i aspectes positius, com ara deixar de precaritzar les subvencions, allargant el període d'execució, fomentar serveis prestats en millors condicions laborals o bé, com deia, incrementar els recursos en els serveis d'atenció domiciliària, cosa que vostè admetia clarament que es feia en aquest plec. Per tant, jo sobre aquella base i sobre la base d'aquella discussió que vam tenir, crec que és molt important ressaltar els elements de millora qualitativa que implica el nou model, que no només és assistencial, que és preventiu i que és socioeducatiu, la millora en les condicions de prestació laboral. L'any passat l'Ajuntament va injectar 4 milions d'euros addicionals per situar els salaris de les treballadores familiars per sobre de conveni i l'ampliació en si del servei. Dit això, jo n'estic absolutament convençut que si ens situem en una lògica de desplegament del nou model hi haurà molts espais per concretar millores. I a més n'estic convençut que també hi haurà molts espais per articular acords i consensos entre tots els grups de tal manera que el plec s'acabi concretant en un magnífic servei d'atenció domiciliària. Moltes gràcies. Senyor Ardanuy té la paraula. Gràcies, alcalde. Pel mateix motiu que vostè explica i parla en aquests termes, nosaltres estem encara més profundament decebuts per tal i com han portat vostès el procés d'adjudicació també. I jo ara li voldria fer una referència. No fa gaires mesos es va adjudicar una contracta que era important per la ciutat i que va estar liderada per una regidora del seu grup polític, el contracte de la neteja. Un procés que es va portar de manera impecable, obert a tots els grups polítics, amb consens, amb ample consens, d'una temàtica que era important per la ciutat.
Cap discussió. Al contrari, un procés perfecte. Vostès no han fet el mateix amb un contracte que encara és més important, que afecta les persones d'una manera molt directa. I la pregunta que li faig, senyor Gomà, i ara què? Senyor Gomà. Vostès saben, senyor Ardanuy, que per part del govern i per part meva hi ha hagut sempre la màxima transparència a posar sobre la taula tots aquells elements que tenen a veure amb el plec, que tenen a veure amb les condicions de prestació i amb la definició del model, i així serà ara i en el futur.